Anem a ensenyar-los com comprovar les seues dades electorals per a les pròximes eleccions que se celebraran este mateix any. Per a accedir a la consulta ha de realitzar el següent. Entrem en www.alcira.es. Polsem la icona de Cens electoral. Tornem a polsar en la icona de Comprovar online. Introduïm el NIF i la data de naixement i polsem Consultar. Si les dades introduïdes no són correctes, el sistema li dirà que no hi ha cap registre amb les dades insertades. Si les dades són correctes, al polsar Consultar veurem les nostres dades electorals, districte, secció, taula i col·legi electoral on deu anar a votar. Per a realitzar una altra consulta, polsarem Esborrar i introduirem les noves dades a consultar.